Charles Robert Darwin va néixer el 12 de febrer de 1809 a Plymouth i va morir el 19 d'abril de 1882 amb 73 anys per insuficiència cardíaca. Estudiava medicina a la Universitat d'Edimburg i posteriorment teologia a Cambridge. Va ser biòleg, geòleg, explorador, escriptor de viatges, etòleg i entomòleg. Va tenir 8 fills amb Emma Darwin. Ell va tindre una idea grandiosa, possiblement la més potent de tots els temps. Darwin va tindre moltes altres idees, per exemple, la seva ingeniosa i gran part correcta teoria de la formació dels arrecifes dels corals. Però la seva gran idea de la selecció natural publicada en Sobre els orígens de les espècies el que va donar lloc a la biologia als seus principis guai una llei rectora que contribueix a donar sentit a tot el més. Entendre la seva idea i fermosa lògica és imprescindible.